8 anys arrere, Ontinyent va viure amb els seus propis ulls el naixement de l'esdeveniment que es convertiria en una cita imprescindible. Quan les temperatures comencen a baixar i les llums de la fira il·luminen les nits de la seva setmana gran, la Fira Auto desplega una gamma de vehicles que van des dels clàssics cotxes de gasolina i dièsel fins als elèctrics i híbrids. Una proposta difícil de rebutjar. Ja es busca una xicoteta espenta per comprar un vehicle o simplement gaudir de les últimes novetats que presenta el món automobilístic. Per això, al voltant de 20 professionals del sector trauen a relluir les seues millors propostes. És el cas d'Automòbiles Borrell, que presenta com a novetat el Mazda CX-60, el primer híbrid endollable de la firma japonesa. Acompanyant aquest SUV es poden trobar altres vehicles de segona mà perquè el públic els compre i se'ls emporte quasi a l'instant. La novetat que anem a portar enguany és el CX-60, que és el primer híbrid enxufable de Mazda, i bueno, la veritat és que és una meravella de cotxe. En la fira, les expectatives que tenim sempre és cada any més, sí que és de veres que cada any ve més gent, sempre es venen cotxes, i la veritat és que és una fira que val la pena. Avui la gent està buscant un poc el tema de cotxe seminou, nou. El problema del nou és que tenim molt de problemes per trobar cotxes nous i en seguida, entonces es decanta molt per cotxe matriculat, seminou, quilòmetre zero, però bueno, estem portant tot el que fa falta. En el primer lloc dels cotxes més venuts aquest 2020 es posiciona el Hyundai Tucson, un híbrid endollable el qual confirma que els SUVs continuen sent els vehicles favorits de la població. A més, Automar Ontinyent presenta en esta fira el que està considerat el millor cotxe de l'any, el IONIQ 5. Dins de la nostra marca tenim el cotxe més venut de l'any, que és el Tucson. És un producte que està demanant-se molt. De les expectatives del Tucson han sigut molt bones, inclús, i també tenim un gran avantatge, que gràcies a Déu estem aportant, donant-li a la gent el cotxe en 2 mesos, 3, com a molt tard. També tenim en l'estand el que és l'IONIQ 5. El IONIQ 5 ha sigut enguany el millor cotxe del món. No de l'any, el millor cotxe del món. En quant a l'aerodinàmica, que incorpora el cotxe, el disseny, i el cotxe, pues bueno, Hyundai, la marca, ens l'ha facilitat. L'any passat també ens el va facilitar perquè per poder-lo portar així a la Fira d'Ontinyent, que gràcies a Déu està anant molt bé la Fira d'Ontinyent i ja és molt coneguda en molt de lloc. La pujada del combustible i l'alta preocupació per les emissions de CO2 a l'atmosfera han fet que els usuaris preferisquen apostar per versions híbrides o elèctriques, que ja suponen quasi un 12% més respecte a les vendes totals que es van generar l'any passat. Dades que confirmen des d'Automòbiles La Vall. La característica principal és que tot el que hem portat és de disponibilitat immediata i va poder-ho adquirir el client que vulga per endur-se-ho ja esta setmana que ve, val? Sense esperes i sense res. Que ara és molt habitual el fer un pedido i que tarda alguns mesos o algo que no estàvem gens acostumats. Esta fira el que volem és apropar més al client este món elèctric en el que cada vegada estem més immersos. Ford i nosaltres com a concessió pues, estem compromesos en el mig ambient i en eixa venda de producte més ecològic. Aleshores, podeu veure de primera mà totes aquestes novetats de tecnologia, cada volta va quedant més darrere tot el que és el motor de combustió i segurament d'ací 3 anys tota la nostra gamma almenys estarà electrificada. Encara que existisca una notòria crisi deguda a la incertesa econòmica que s'està vivint des de fa mesos darrere, les males notícies no frenen que la gent aposte per tot tipus de vehicles. Automòbiles Esteve, amb la segona participació a Fira Auto i quasi 60 vehicles en estoc, apropa els visitants al món dels cotxes d'alta gamma a un preu assequible. Hem vingut a la Fira d'Ontinyent pues, perquè és un lloc on te poden conèixer més, on tinguem molt de cotxe en estoc, estem entre 55 i 60 vehicles sempre en estoc, que és dels pocs llocs que n'hi ha tant de cotxe per poder triar. Tinguem de tota la varietat, de cotxes des de 2.500 en garantia d'un any, però dels cotxes de 2.500 en amunt. Tinguem cotxes de gamma mitja-alta, en uns preus econòmics, són cotxes que tenen més quilòmetres i tal, però bueno, n'hi ha gent que jo vull anar a un Audi, pues, no vull gastar-me 50.000 o 40.000 o 35.000 euros que va un cotxe d'ocasió seminou. Pues, si tens un cotxe que està bé ben cuidat,
des de la meva experiència, doncs, sempre busco cotxes que estiguen en bones condicions. Porto 36 anys venent cotxes, doncs, conec un poc el mercat, entonces, claro, busques cotxes d'eixa gama, però que no siguin molt cars. Entonces, que la meva clientela sempre, més o menys, és la que toco jo. Des d'aquest espectacular aparador automobilístic també caben les propostes de lloguer de turismes, furgonetes o fins i tot industrials més grans. 4 Motorsport és un dels referents en aquesta tasca, que a més complís 25 anys al sector. Sí, pues, enguany he pogut adquirir diversos vehicles que ens ha costat molt d'adquirir per la falta de vehicles i, en fi, pues, per anar renovant esta, tota la... el conjunt de vehicles que tenim es començarà, aquests 25 anys que es comencem, que celebrarem en abril, en 9 vehicles. 4 Motorsport està pensat per tot tipus de gent perquè tenim tot tipus de vehicles. Tenim des d'industrials, de turisme, monovolúmens, vehicle executiu, vehicle gran... O sigui, tenim tot tipus de vehicles pensant en tot tipus de gent. Per a no fallar en la compra d'un vehicle nou, la clau està en pensar en el futur, ja que això ajuda a triar de forma més precisa quin vehicle va més d'acord amb les pròpies exigències del consumidor. Els professionals de Belauto bé ho saben i des del seu taller ofereixen adaptacions de vehicles per als minusvàlids. Som un taller multimarca i fem de tot un poquet, no? Fem des del cotxe d'alta gamma, cotxe mitjà, vehicle industrial, adaptem furgonetes per minusvàlids, enguany n'han portat dos, perquè la veritat que la gent té problemes per adaptar els vehicles i nosaltres hem intentat donar-li una solució. I, bueno, i al final es tracta d'això, donar servici al client, intentar vendre i que estiguin tots contents, nosaltres i els clients. Han portat un sortit, un poc una varietat de tot, de rangos de preu, de tipus de vehicle també, tinguem comercial, tenim turisme, un vehicle més turisme més gran, més menut. Partim d'un preu així més econòmic també, perquè vegem que a la nostra situació on ens trobem, vegem que demana un poc cotxes en un poc més barateix, que diguem, no? En aquesta 8a edició de la Festa de l'Automòbil no poden faltar les motocicletes. L'Institut Públic Jaume I llueix orgullosament els projectes finals dels seus alumnes d'automoció. Són els alumnes del superior, el que han fet el projecte final, i anem a presentar dos motocicletes i una bicicleta. En este cas és una derbi, que la derbi l'ha fet l'alumna Esther, en el qual la moto de carrer l'ha convertit en una moto de circuit. Esta, la bicicleta, que és un projecte que va fer Andreu en dos bicicletes. Una bicicleta li va posar un motor elèctric i a l'altra bicicleta li va posar un motor de combustió i va fer el projecte, la comparativa, a veure què resultava més econòmic. I per últim tindrem un ciclomotor, un Vespino, un ciclomotor dels anys 90, en el qual Raül va fer una restauració i la moto s'ha quedat, doncs, quan està a ple rendiment i la moto estan utilitzant-la i està, com vegeu ací darrere, està en perfecte estat. El recinte també alberga aquells cotxes d'ocasió i quilòmetre zero perquè s'ajusten a les butxaques de tots els que vulguin acostar-se. Cotxes10.es torna a participar un any més amb descomptes per finançament, revisió del quilometratge i garanties com si d'un cotxe nou es tractara, coronant-se així com el rei de les ofertes i de les segones oportunitats. Saiz Motor reconeix les dificultats que està passant el sector i per això ofereix preus atractius i vehicles amb àmplia varietat. Nosaltres, Saiz Motor, venim com a concessionari oficial de Citroën ací a Firauto, a la 9a edició de Firauto, i bueno, les expectatives al final, dins de l'apatia de lo que n'hi ha en el sector, pues encara han pogut recuperar prou cotxes i estem molt contents, no? Perquè la marca ens ha portat prou novetats de tots els segments, tant xocotells com a grans, com a híbrids, com a elèctrics i com a tant de gasolina com de gasoil, i la veritat que estem molt contents i conforme vos dic, dins del sector que està un poc enrarit de l'ambient, pues, encara han tingut prou de sort en aquest sentit. Com cap esperar, Mogauto segueix apostant junt a Peugeot amb les noves versions del 2008 i 3008. També volen oferir al públic les noves bombes amb les quals la marca desitja competir, el 208 i el model 308.
amb més de 30 vehicles exposats al recinte firal, Motor Pacifico i Micer Auto trauen tot el seu arsenal. Amb vehicles com el Cupra Formentor i el mític Volkswagen Golf, s'uneix a la fira per oferir tant cotxes nous com quilòmetres zero. Per la nostra part hem tingut que fer un esforç més gran que altres anys, per aportar tots els vehicles que conveu, pues, en enguany. Nosaltres hem portat 35 vehicles, con lo qual tant de quilòmetre zero com a nous, i l'última tecnologia, tant com també vehicles elèctrics, que considere que aquest és un any molt difícil, molt complicat per a tots els representants que han vingut a aquesta fira, però crec que ha sigut esforç de tots, no? Han vingut tots els meus companys de tots els tallers d'ací de la Vall d'Albaida. S'ha fet un esforç gran i, bueno, doncs un any més estem tots ací i creiem que el nivell de vehicles de lo que és la fira d'Ontinyent va estar a un gran nivell. Des d'aquesta fira s'espera que els assistents a la cita coneguen les novetats que presenta el sector i així ho manifestaran fins aquest diumenge els 18 concessionaris participants de Firauto, fent rugir la passió pel motor de la ciutat d'Ontinyent.